altres són energètics de festa major, vermut. Les campanes no són les originals d'aquest campanar, és a dir, per la guerra civil es van treure reformament i després es van ficar més altres coses. Li va fer un petó i la princesa es va despertar. I el seu pare, en honor de que tothom els diners va organitzar la festa. Ai,